Catalunya. És un país que jo crec que s'ha autopercebut com un país obert, acollidor. Realment Catalunya és així, perquè a més ara també estem veient com hi ha un cert discurs que està aflorant en Aliança Catalana, però no només, que és preocupant. Els discursos que n'hi ha de persones racistes catalanes és el mateix que els feixistes espanyols. A mi el que em sorprèn no és buscar aquest estat angelical, intentar desvincular-se d'Espanya amb aquesta esperança de que el racisme només és una costa d'Espanya, i no és així. Ho veiem amb Aliança Catalana i ho veiem amb altres partits. És una societat blanca i estructuralment, sistemàticament, és racista també i té un passat també colonial. Si no fem aquest exercici de ser conscients d'això, no podrem avançar. Part d'aquest exercici també passa per aquesta consciència individual, no? De reconèixer que tu, o sigui, en aquest cas jo també, he crescut amb estructures que són profundament racistes i que, per tant, també hi ha una feina personal. Per tant, a mi m'agrada pensar, quan parlem de si Catalunya és estructuralment racista, com segurament ho és tot Europa i tot el món, doncs clar, jo també ho soc i, per tant, jo no em veig com un altre separat de Catalunya, no? És com Catalunya ho és i jo també ho soc. Jo soc part d'aquest país i soc part d'aquest procés que s'ha de fer individualment i col·lectivament. I, a més, justament quan trenques aquesta idea de l'altre, dones espai perquè aquest tipus d'històries, com Hija d'Inmigrantes, siguin històries també catalanes. Això és una història catalana, la meva història és una història catalana.